El capítol de sortides no avança, però les entrades comencen a dibuixar ja el perfil d'equip per la propera temporada. De moment, encara amb el mercat de fitxatges grana sense tancar, tres cares noves, tres reforços per tres posicions diferents, davantera, defensa i porteria. Aquesta última demarcació coberta amb la veterania d'Isaac Becerra, porter de 30 anys en pocs minuts la temporada passada al Valladolid a segona, però amb llarga experiència a la categoria després de completar-hi quatre temporades amb el Girona. Isaac Becerra nunca se ha ido, siempre ha estado ahí, lo que sí que es verdad que como todos es complicado mantener la regularidad tantos años, ¿no? Entonces creo que he pasado una etapa dura en Valladolid, pero muy tranquilo porque siempre he trabajado al máximo para cuando me tocara tener la oportunidad de rendir y bueno, aquí espero que tener oportunidades y demostrar lo que valgo. Amb Isaac Becerra són tres ara els porters que es disputen un lloc a l'11. S'espera la marxa de Dimitrievski, però de moment aquest continua treballant amb el grup. Està aquí i de moment està aquí, és actiu del club i de moment estem en aquesta situació. Contents amb tota la gent que hi ha i com estan treballant. Tot i que encara el mercat pot oferir sorpreses, el director esportiu del Nàstic valora positivament els quatre noms que ja formen la davantera grana. L'última incorporació, l'extrem andalús procedent de l'Atlético Malagueño, Ignacio Abeledo, pólvora jove de 22 anys que vol créixer al club grana, un objectiu que comparteix amb el defensa Joshua Mejías, cedit pel Leganés i de 21 anys. Els dos sense experiència a la categoria de plata, però amb qualitat i, sobretot, il·lusió. Para mí es muy importante ya esta oportunidad que me está dando el Nastic, estar aquí en segunda A, ¿no? Aprovecharla al máximo, tratar de sumar los más minutos que pueda y bueno, ya entregar lo mejor de mí y hacer grandes partidos. Me enteré de la oferta en Nastic, también me preparé bien físicamente, estuve trabajando para que se notara lo mínimo posible ese cambio de categoría. No seran els últims fitxatges del conjunt grana. El seu director esportiu reconeix que encara treballen per incorporar dos o tres peces més que arrodoneixin el bloc. Volen fer-ho abans possible per permetre al míster treballar amb temps, però el calendari l'acabarà marcant el mercat.